El 2023, segons les dades de delegació de govern, es varen tramitar prop de 33.500 expedients a l'oficina d'estrangeria, un 12% més que l'any anterior. Alguns tràmits tenen fins a 6 mesos d'espera i el desitjat final pot ser un poc més llarg. Estuvimos esperando 5 meses para recibir el resguardo y me faltan 2 meses para que me entreguen la tarjeta. A l'estiu, la manca de personal estructural es veu agreujada per les vacances, a la qual s'han de sumar les obres a l'edifici, que compliquen encara més la feina. Les cites són telemàtiques i, segons els interessats, el degoteig és ínfim. Van alargando per internet les cites, però cada vegada que un intenta ja estan agotats. Tot i que es tracta d'un tràmit gratuït, hi ha qui desesperat acaba pagant, fent cas a anuncis d'internet com aquest o també... Per gestoria te cobran entre 150 euros, 175, 200, depende del tràmite que tengas que hacer, porque en realidad en todos es difícil sacar la cita. Davant les dificultats, Càritas Mallorca acompanya els seus usuaris a la gestió de tràmits a estrangeria. Gabriela és un cas d'irregularitat sobrevinguda, ja que després de 5 anys amb els papers en regla va quedar en situació irregular per no aconseguir cita. Una experiència muy triste, muy, muy increíble, porque yo trataba a todas horas, a todo momento, me decían a esta hora, a esta otra hora, y era todos los días y no podía conseguir, y claro, mis empleadores calculaban el tiempo y decían ya has puesto y ya está, y yo les decía no consigo cita en extranjería. Tu estàs fent feina i un empresari veu que la teva targeta està caducada i normalment no s'arrisca a renovar contracte o poder contractar-te. Càritas demana una millor atenció als migrants per part de les administracions. Balears, amb un 27% de la població nascuda fora de l'estat espanyol, és la comunitat amb més residents provinents d'altres regions.